El CCA Can Vies es troba en perill de desallotjament imminent. Aquest centre social de Sants porta 17 anys construint un model de barri basat en l'autogestió de les relacions, la política, la cultura i la lluita, treballant de forma horitzontal i assembleària, sense líders ni jerarquies i sense la tutela ni control de cap institució. També ha esdevingut un pol de lluita constant per un món més just i lliure, agafant el relleu de lluita d'un barri sempre popular i rebel. El que va començar com un projecte dels joves del barri ha estat capaç de ser una eina intergeneracional, on al llarg d'aquests 17 anys d'història han passat centenars de veïnes de totes les edats, consolidant-se com un espai imprescindible i defensat pel veïnat. Moltes de les lluites esdevingudes al barri s'alimenten de l'experiència obtinguda a Can Vies i s'ha assimilat l'autogestió i la lluita com a les eines per tenir el barri que volem. L'administració, en el seu afany de control, ni té la voluntat ni la capacitat de resoldre les necessitats d'espais que existeixen. Per això sabem que la decisió de desallotjar-nos és tan sols política, amb una clara intenció d'intentar acabar amb els espais de lluita i reivindicació al barri. El culpable directe és l'Ajuntament de Barcelona, propietari de TMB, empresa semipública que ha interposat la demanda civil per fer-nos fora. Més concretament, la responsabilitat recau en l'alcalde Xavier Trias i Jordi Martí, regidor del districte, que han desoït la demanda del barri de que es quedi Can Vies i han demanat el desallotjament pel mes d'abril i maig. El desallotjament es podria realitzar en qualsevol moment. Per això s'ha d'estar atentes a les convocatòries i possibles esdeveniments. Fem una crida a la resistència i a l'acció.